Vaig voler fer un projecte on estiguessin relacionant la poesia i la fotografia. I vaig començar només primer buscant una persona que m'acompanyés i que expressés aquesta idea d'un poema, però després vaig pensar que amb una idea sola, no, una persona sola no em sentia a gust, perquè volia mostrar pues, això, no? Que cada persona en el món veu les coses d'una manera i ho pot, que la vida és qüestió d'enfoque, no? Que és el tema. Això. Vaig buscar 7 fotògrafes i vaig agafar 16 poemes meus i cada una d'elles va interpretar aquest poema, o sigui, cada poema. Pues aquí el que intentem és això, mostrar aquesta idea de que cada persona té una visió diferent i aleshores en cada poesia integrem la poesia i la fotografia i cada poesia tenim la mostra de totes les fotògrafes, no? I després la que hem triat. I aleshores aquí de vegades es veuen coses molt dispars, no? Tu llegeixes el text i de sobte dius, bueno, aquesta la interpreto, però aquesta no sé per què l'han fet així, no? I que això, no? Que totes les persones són diferents i que cadascuna de nosaltres interpretem, pues ens quedem amb les paraules, altres persones amb les fotos, altres amb detalls, altres amb una frase en concret. I era això, no volíem que cap agafessin en general tot el conjunt del poema, el significat, sinó que cadascuna fos lliure per fer pues, la sensació que li havia donat, una sola frase o el que volguessin.